Són dies per ser responsables cívicament i no eixir al carrer. Ens acompanyem? Oci a casa. Cada dia, matí i vesprada, una nova proposta a les xarxes socials de l'Ajuntament per part dels diferents serveis municipals. Pots participar? Puja al teu perfil la teua proposta, etiqueta'ns i usa el hashtag #OciACasaPicassent. Compartim totes i tots este temps de quarantena. Fem poble. Tot anirà bé. Oci a casa, Ajuntament de Picassent. Hola, xics i xiques, com esteu? Com esteu portant estes dies de quarantena? Soc la doctora Salvadora i estic molt preocupada perquè m'han dit que la Terra, el planeta Terra, està molt malalta. M'han telefonat per a que vaig a cuidar-li i a posar-li una d'estes injeccions que segur que funcionarà molt bé. He parlat amb el sol, he parlat amb la lluna, he parlat amb les estrelles del cosmos, he parlat amb l'ossa major, he parlat amb l'ossa menor. I tots i totes, efectivament, han coincidit en que hem de fer alguna cosa urgent. No podem estar aixina de braços creuats, perquè la Terra ho està passant molt malament. I és que no pot ser. M'han contat que la gent que viu en el planeta Terra la maltracta. Sí, la maltracta. A mi personalment em costa molt creure-m'ho, però m'han dit que l'omplin de fum, l'embruten, l'omplin de plàstics, cremen els seus boscos. I clar, la pobreta està fatal. Ai, si no pot resistir més, això no ho ha d'aguantar ningú. He anat a visitar-la i efectivament té febre. Està molt fluixeta i li ha atacat un virus maligne que vol acabar amb ella. Jo no sé què virus serà, però és molt roïn. Ai, per això no podem consentir que això passe. I jo, com a bona doctora que sóc, vull salvar els meus pacients. Però he de demanar-vos que m'ajudeu. Sí, perquè entre tots i totes podrem salvar a la Terra, però, clar, ha de ser entre tots i totes. Per això hem de cuidar-la moltíssim. I us ensenyaré una cançó per a que la cantem tots i totes. I també la podeu cantar en la mamà i el papà que estaran en casa, en la iaia i el iaio, en els vostres germans i germanes. Bueno, jo crec que algun de vosaltres ja coneixeu la cançó. I si no, ja veureu com és molt senzilla. És aixina. Brutar, no cremar, no tirar plàstics a la mar, a cuidar a la terra, tots junts hem de cuidar, no embrutar, no cremar, no tirar plàstics a la mar, a cuidar a la terra, tots junts hem de cuidar. I ara ve quan ballem per el saló. Ballem per tot el saló, que segur que alguns ja coneixeu la coreografia, que sí. Ai, espereu que m'estan cridant per telèfon. Un momentet.
Sí, sóc la doctora Salvadora. Qui és? És la Terra. Sí. Com està, senyora Terra? Com se troba? Sí? Se troba millor. Ai, que bé que te trobes millor, senyora Terra. Ens fa molta il·lusió. Molt bé. Sí. És que hem fet una cançó i estem fent coses que segur que és una medicina que funcionarà molt bé. Ai, quina alegria que ja no tingues febre i que estés molt millor. Molt bé, pues a cuidar-se i a cuidar-te, eh? Un beset de tots i totes. Ai, que feliç estic. I que feliços hem d'estar, perquè entre tots i totes hem aconseguit que la Terra es trobe millor. I és que és algo que hem de fer aixina. Tots hem de posar un poquet. Perquè, clar, si algunes persones van per ahí embrutant i tirant plàstics, aixina la Terra no pot anar endavant. He pensat una cosa. Què vos sembla si ara en casa, en la vostra família, penseu i feu un pla de coses que podem fer per a que la Terra se trobe millor i que no estiga malalta, val? I, si voleu, me podeu enviar la llista. I també he pensat una altra cosa. Podeu dramatitzar esta història en la vostra família, un de vosaltres pot fer de mi, de la doctora Salvadora, un altre pot fer del sol, un altre de la Terra, de la lluna, de les estrelles del cosmos, i podeu gravar-vos i enviar-nos-lo i així ho veurem. Què us sembla? I fins i tot podeu canviar-li el final, però per favor, que siga un final feliç. I ara podem continuar ballant i cantant la nostra cançó. No embrutar, no cremar, no tirar plàstics a la mar, a cuidar a la Terra, tots junts hem de cuidar. Na.